I a tots i a totes. Aquí Acid Presto comentant un nou vídeo pel canal i avui, després de molt temps sense penjar vídeos, de no penjar contingut de Màgic, em ve molt de gust compartir amb vosaltres aquest nou deck d'estàndard, ja que l'he trobat molt agressiu i molt fàcil de pujar copes i el vull compartir amb vosaltres. Em vaig canviar l'ordinador, em vaig estar un temps on gairebé no jugava a Magic Arena, però ara hem tornat i amb aquesta nova edició de la dinastia de Neo de Kamigawa m'han entrat un altre cop les ganes. Va, doncs sense dir res més, us ensenyo el deck i el anirem a provar. Jo l'he anomenat l'Elvis. És un deck Gruul, verd i vermell, que consisteix bàsicament en posar comptadors a les teves criatures i atacar amb un atac força consistent ja des del principi i que en rematant el turn 3, turn 4. Comencem amb l'encantament en Kumano, Faces Kakazan. És una saga que té 3 fases. La primera fa un punt de mal a l'oponent i a cada Planeswalker. A la fase 2, quan el casteges una criatura, entra amb un comptador més 1, per tant, amb un comptador més 1, per tant, és molt important en aquest deck els comptadors. I el tercer transforma una 2-2 en prisa i tanca el cementiri dels altres. Per tant, quan una criatura mor, s'exilia en lloc d'anar al cementiri, que també va molt bé per contrarrestar algun tipus de decks. Segon, tenim la bateria, han tret aquesta nova edició han tret les bateries que es reconfiguren, que tant són criatures com artefactes. En aquest cas és una 1 amb prisa, que quan és un artefacte la criatura té més 1 i té prisa. El bo d'això, que ja veurem si fem alguna partida, que ella pot atacar com a 1-1 i després a l'hora de passar torn tu el pots equipar amb una criatura i en el cas que et tiressin un removal massiu, si està reconfigurat darrere una criatura, doncs actua com un artefacte, per tant no es moriria i seguiria en el camp després com a criatura. Després tenim Oxgrey Jelly, una criatura molt interessant, fa com la Hydra amb X, un verd X, entre X comptadors més 1. Què passa? Doncs que quan mor, doncs pot tornar al camp de batalla si té una quantitat de comptadors divisibles, sempre redondejant cap a baix. Per exemple, si té 2 comptadors, tindria una còpia amb un comptador. Si té 3 comptadors, també entraria amb un. Però en canvi, si en té 4, entraria amb 2. I així fins que ja no es puguin dividir. Per exemple, si té un comptador i és mort, ja no torna més al camp de batalla. I aquesta va molt bé, perquè aquest deck està de posar comptadors i és gairebé una criatura indestructible i té trampa. Després tenim Kami Flare, fa 3 punts de mal a la criatura o Planeswalker per 2 i 2 punts de mal a l'oponent si controles una criatura modificada, que gairebé sempre controlarem alguna criatura modificada. Tornar a recordar que una criatura modificada és un equipament, una aura, un comptador o un comptador. I ja està, una d'aquestes 3 opcions. Nosaltres serà el comptador o que està equipada amb una artefacte criatura, un equipament. Després tenim les Lizard Blades, una altra criatura d'aquestes que té a reconfigurar, que li dona Double Strike 1. Molt versàtil. I aquí ve el rei del meu deck, que li he dit l'Elvis. Que l'Elvis és per 2 manàs, una 1-3, que el que fa és que per cada criatura modificada té més 0. Què passa això? Que ara diràs, vaya merda. Doncs no, perquè en alguna partida et pots trobar doncs, que obtingui més 0, per exemple, per una altra criatura, i més 0 per una altra. I ja és una 5-3 per 2 manàs. I en algun cas pot arribar a una 7-3. Què passa? Doncs que després l'oponent ha de decidir amb què bloqueja. I clar, una 5-3 no és poca cosa, vull dir, parlant en torns baixos. Després tenim posat aquesta saga mítica. El primer torn crea una 1, el segon torn posa comptadors més 1 a 2 criatures i el tercer torn es transforma en una 2-2 amb una habilitat bastant potent. Que a part que té bola, sempre que una criatura entri al camp de batalla, tu pots pagar X i li poses aquesta quantitat de comptadors. Clar, en aquest deck que tot va posar comptadors, doncs aquesta hi havia de ser.
i em porto només una còpia, que és la que tinc. Després, les estrelles del deck en Kodama, les criatures modificades tenen Trample, ell mateix té Reach per 3, una 3-3, és llegendària, i sempre doncs, que una criatura modificada faci mal, puc buscar una terra i la poso en joc, cosa que fa que buidi el deck i fa que els següents torns sigui més probable que em surtin criatures o coses bones. Després, l'altra estrella, Loran Reeves Oze, és un Oze d'estàndard, bueno, n'hi ha diversos, perquè Dungeons també en va treure, també en van treure Strixhaven, bueno, n'han tret diversos, però aquest el que fa és, entra amb un comptador més 1, i quan ataca, totes les criatures amb comptador més 1 se li posa un addicional. Per tant, multiplica les teves criatures. I aquest sí que és una habilitat boníssima. Diu, totes les criatures modificades tenen prisa. Què passa? Doncs que això entra amb 4 comptadors i tu cada torn hi pots moure un comptador o una criatura. Criatura que t'entri al camp de batalla, criatura que tindrà haste. Cosa que l'oponent el tindrà tot el rato amb tensió. Veurem com parar. Perquè si tenen haste, doncs un deck Grul amb haste és el que ha de ser, si no és agressiu. Vale, passem després ja a les 3 últimes. Tenim en Reiju, 3-3 haste. Quan ataca posa un comptador més 1 a una criatura i després fa X mal a l'oponent directe a la cara per cada criatura modificada que no sigui ella. Molt bé, per 4 manàs, probablement ja, si no tens cap més, doncs entrarà com una 4-4 en prisa, que no està ni malament, i la veritat és que es xeta bastant i és bastant agressiva. Després tenim el Partners, Alana i Helena, s'assemblen molt, sempre em lio molt. 2-3, First Strike i Reach, i una habilitat ultrapoderosa. Al principi de cada combat poses X comptadors més 1 igual a la força. O sigui que per començar ja posaràs 2 comptadors més 1. I no només això, sinó que també li dones prisa. I el bo entre aquest i en Kodama és que normalment els decks verds i vermells pequen de no tenir igual. Doncs aquest té Reach i té Reach. Per tant, vull dir, serà una bona manera per parar coses voladores, que ara mateix s'estan trobant molts decks controladors, per exemple, amb els dracs 4-4 de crear tesors, doncs això és una bona manera de parar. I ja per acabar l'últim tenim l'Avabrook Caretaker, que està aquí més que res, perquè no tenia prou còpies per posar i crec que és una mítica molt bona. Té X-Proof, que això no està de menys, i al principi cada manteniment, igual que l'altre, posa 2 comptadors més 1. Però la diferència és que la segona habilitat, si es fa de nit, ja tot es transforma en una bogeria, vull dir, tots els teus permanents tenen X-Proof i poses 2 comptadors més 1 a cada criatura, inclosa ella, sent una 6-6. I això ja és una cosa imparable. Part dolenta, és una 6-6, necessites 2 verds. No sempre es donarà aquesta ocasió. I si tot surt un torn baix i no arriba als 6 manàs, doncs és una putada. Per això, jo el deck original havia pensat en 23, però en afegir-me aquesta de 6, o inclús 22, me'n vaig a 24 manàs. Quins porto especial? Res. Vull dir, porto 2 terres dobles típiques, després porto la de Goblins, la còpia que tinc, que es transforma en un Goblin. Després porto la llegendària vermella, que crea 2 fitxes 1. Llàstima que sigui llegendària, què vol dir? Que si et surten 2 a la mà inicial, jo em plantejaria fer un mulligan, perquè tu només en podries jugar una. A la llegendària només podries tenir-ne una de les 2. I em bojo. I amb això seria tot, per començar. Vinga, va, un cop explicat el deck, comencem. Som aquí, hem trobat partida contra en Dismiss. A veure què ens surt. De moment començarem fent Ranked i si després veig que tira el deck, podem anar a provar de fer un event d'estàndard o alguna cosa més competitiva. Vale, comencem. 2 vermells i una doble color. Per tant, 3 manàs. Aquí tenim un Ozo, un encantament, les espases i bateria. Tinc turn 1, turn 2 i turn 3 puc decidir. Crec que és bastant agressiu i comencem. Per tant,
I crec que és un bon començament. Començarem tirant la muntanya, la bateria i un puntet a la cara. A veure què em surt. Verd. Perfecte. Sense pensar ens ho tirem les espasetes. I un punt a la cara. Perfecte. Següent turn, jo potser tiraria... De moment no té defensa, per tant, primer ataquem. Però com podem atacar? Podem atacar de 4 ara que no té defensa, aprofitant. I juguem un camí i després al següent torn podem jugar l'Oze. I que l'Oze, si ens tenim sort i ens ve un manar, podria tenir prisa, inclús pagant el Ràbid. Paguem de 4. I se'n va a 14. Sí, hem d'anar a fer mal. Vinga. Aprofitem que no té defensa. Piquem de 4. I tirem un comano. Se'n va a 13 ja. Tur 3 nostre, tur seu, ja l'hem fet 7 de mal. Juga blau, vale. Va buscar-se una altra terra. Bona notícia, entra girada. Vale, no ens ha sortit terra. Bueno, baixarem l'Oze, no? Baixem l'Oze i li posem el comptador a les espasetes. Perquè ell ja mateix ja té comptador. Espasetes de gran de 6. Un inici molt agressiu, ja veieu. Ell està a 7. Següent turn crearem una 2-2 amb prisa. Podem flamejar qualsevol cosa que ens tiri. Per exemple, un d'aquests bitxos. Excel·lent. O inclús el que podríem fer és baixar les espasetes i donar-los prisa. Però no, crec que fer 2 punts de mal és prioritari. Farem 2 punts de mal. Segur que té allò de tornar a la mà. Se'n va 5. I intentarem picar. Ara mateix, si no té res, vale, ens la torna a la mà, com era previsible. I se'n va 3. Excel·lent. Ja hem vist doncs, que és un inici bastant agressiu. Clar, contra una persona que juga... No me'n recordo com es diu, Simic. Doncs, poca cosa té a fer. Bueno, va, anem per la següent. A veure si aquesta vegada tenim algú que ens posi més opressió, més defensa. Normalment hi ha molt control en aquestes sales. De moment ens ha sortit força bé. Anem per la segona. Va, farem 5 partides i veiem quin és el balanç. De moment ha començat bé, però sempre se't pot tornar en contra un control, pateixo bastant. Però bueno, jo crec que es maneja força bé aquest deck. Vull dir, és un grup molt agressiu i bastant versàtil que encara que te'l remoguin es pot refer fàcilment. Vale. Només un manar d'aquest entretort. Què prioritzem? Jugar en Ràbid al torn 1 o jugar al Elvis? Tots. I l'oponent va primer, per tant, jo crec que me'l quedaré, veiem si robo un manar i després decideixo si juguem l'Elvis, els torns 2, o comencem amb en Ràbid. També depèn de què en jugui ell. Vale? Vale, perfecte, ens ha sortit manar. Per tant, entraran tots drets. Ràbid torn 1. Excel·lent. Elvis tur 2. Tur 3. Hot Spring. Vale?
segurament serà un removal. Cas omís. Vale, no he sortit el negre. Ai, el blanc. Sí, vale, removal. Excel·lent. Pel que hem dit, el nostre deck es refà de les cendres. No necessita... No necessita res. Què podríem jugar? El Rabbit i aquest un altre cop i que ens tiri un altre cop el removal? O esperem? Esperem. Moment juguem això amb prisa. Vale, veig que les fundes les té dels dracs, segurament anirà full removal. Excel·lent. Mira, farem això. Baixarem el conillet. Compte del conillet. No, m'he equivocat. Bueno. Piquem de 2. I ens guardem el conillet per al removal que té segur a darrere. Darrere l'Elvis. Vale, em vol petar la terra. Vale, doncs em buscaré un bosc. I ella ara es va buscar una llanura per fer-me el removal. Ah, no, un blau. Curiós. Potser no té removal, té counter. Ja s'ha posat un blau. No, vale. Veus? El conillet queda viu i seguim per a bingo. Vale, aquí deu tenir counter, 2 manàs. Intentarem jugar un altre Hot Spring. Sí, no volem pas anar molt ràpid tampoc. Vale, no té counter. Que gastem 2 comptadors i li posem... No, jo em quedaria 3 per possibles coses que puguin passar. Llançarà un removal per una 3-3, si veus? El Domscar. Excel·lent. No tenia counter, ara tampoc té. Doncs vinga, anem a per totes. A picar per 5. I de 6. Aviam si té removal ara. El bo és que ara, bitxo com surti, bitxo que tindrà prisa. Mentre tingui comptadors aquí per posar. Vinga, és que de moment ja m'ha tirat 3 removals, Vinga, ara pot tenir per tornar-me la mà. Intentarem picar sense gastar comptadors, perquè ell quan ataca se'n posa un. Si no fa res, serà una 7-7. No torna la mà. Me l'avisa liar. Molt bé. Molt bé. És un deck de removals. Té només 2 respostes ara. Excel·lent. Vinga. Aviam si podem jugar això. Té counter a la mà. Igual tingui counter o no. Doncs li posem un comptador. I ja té prisa. I com que si li posés un altre faria 5, però no faria res, esperem la seva resposta i ja està. Vale? Va buscar alguna solució per al meu Kodama. El que dèiem amb aquests 2 encantaments, que li dona prisa a criatura que em vingui, criatura doncs que podré donar resposta.
Després, si em juga alguna cosa, doncs m'hauré d'esperar per intentar-li fer els punts de mal. Però només si tinc una criatura modificada. Ara busco terra, buscaré una vermella, lletra girada. Perfecte. Removal, vinga, vull dir, s'ha robat, m'hi ha 7 cartes, si no té un removal, ni malament. Vull dir, ara està entre l'espasa i la paret. Vull dir, si no tingués removal, segur que tornaria a fer buscar-se'l amb 7. Segur que ha de tenir el de un blanc i un negre que et remou, exilia el permanent monocolor, que és brutal, per un instantani. Ah, no, va robar 7 cartes i mira quins manes es guarda pel removal. Li ha sortit, home, si no li ha sortit ja pot plegar, vull dir. Robant 7 cartes, abans que no sé quantes se'n mira amb aquest. X-Cards. Oh, no li ha sortit. Doncs mira, anem a 1-2-0. Tornant a demostrar lo ràpid que va el nostre Gruul, a comptadors. I vinga, doncs anem per la tercera ja, si segueix la bona ratxa. De moment ja estem veient, vull dir, contra dues persones que juguem, que tampoc hem pogut demostrar gaire el nostre potencial. Vull dir, a mi m'agradaria que ens toqués algun mono white, d'així, control, algú que també jugués criatures, perquè jugar contra control, removal, massiu, control, exiliar coses, també es maneja bé, el deck, però no és el mateix, vull dir, jo almenys no ho passo tan bé. Necessito aquest plus més de fer veure que estic jugant contra algú, si no és bastant més avorrit. Vale? Mana doble, que segurament serà verd, vermell, vermell. Per això anem a 24, perquè sempre ens sortim 3 manars. Clar, després removal, l'Elvis. Clar, l'Elvis, només que hi hagi aquest amb un comptador, ja és una 3-3, per 2 manes. I jo la trobo bona ja. I després em surt aquesta, veus? Que també ho he comentat al principi. Clar, una mà inicial em surti l'Àvaro, no és bo. Vull dir, és com començar amb 6. Vull dir. Però bueno, sabem que està allà i depèn que en jugui. Veig que té les fundes de vampirs, ja em fa una mica de por. Comencem, a més. Per tant, sí, endavant. Comencem amb l'agro, a full. Vale, ens surt una altra muntanya. Baixarem l'Albis. Jo crec que aquest el podem baixar amb 2 comptadors. Si ets mort, després li posem un altre i ja està. I així l'Albis pot atacar de 3. Mira, veus? Un bosc. I això és quan entra al camp de batalla si l'oponent controla més terres que tu. Vale, no s'ha volgut esperar. Bueno, aviam si se'l sacrifica. D'una 3-1 al final, vale? Se'l sacrifica. Doncs seguim pel bingo. Vull dir, una 3-1 molesta. Vale? Que comenci la festa dels vampirs. Excel·lent. Pujarem a Shamhaste. Li petarem el vampir. Com que li dona més o més Haste, doncs ja li equipem directament a sota, per si de cas ja removal, que no el remoguin. I picarem de 3. Mira, ja està 15. Aquest hem de recordar que l'hem de baixar de color verd, per si de cas ens surt el següent. Ara segurament baixarà un altre. Aquests colors, aquesta terra em fa pensar doncs, que tindrà... Vale, un altre d'aquests. Molt bé, 2 vampirs, ara ens baixarà. Pum, pum. Excel·lent. Baixem de color verd. Com que té trampa, doncs també li tornarem a reconfigurar. I picarem de 4. Clar, el bo d'ara és que si em surt un manar al següent torn, això ja es jetarà a 6.
Vale, double strike. Double strike. Vinga. I ara ja es passaran a ser 4-4, tot. 2-2, 2-2 per un double strike, vale. No, no vol bloquejar. Diguem si sol manar. No. No, però... Ja. Ara podem fer dues coses. O esperar a veure què passa. Igualment, això si es mor en crearem un altre. Atacar que ens bloquegi amb el double strike i li patem. Perquè com que igualment té rotllar. Excel·lent. Ja moltes de double strike, Vinga, doncs li patarem una de double strike, dos a la cara, li patem un, i li patarem un, dos, tres, i ens quedarem amb una 1-1 al final del torn, Bueno, el reconfiguraré un sobre l'altre, perquè sempre està bé tenir una dels dos. Ja tenim una 1-1 amb arrolla. Vale, Planeswalker. Comentàvem, aquest no l'he vist gaire, Criatures més o més 1 i guanyen haste. Crees una 1-1. Quan es mori... Vale, no bloquejarem. Tinguem si surt el manar. Vale, ara tots és una 3-3. No ha volgut sortir el manar. Pagarem un verd i un vermell per reconfigurar. Ja és una 5-3, veus? I reconfigurarem un aquí donant-li 4 de defensa. I ara penso. Si aquest el bloquejo serà 1, però a mi m'interessa que després del següent torn aquest ataqui. Per tant, està bé així. Ara si tot li dona més 1 més 0, seran 4, vale, una li ha donat double strike, per tant picada de 8, 2 li dona double strike, i ara tot donarà més 1 més 0. Ah no, crea un altre diable. Hem de calcular si estic mort o no. Perquè si no estic mort, després, bueno, podria fer el bloc fàcil, que seria només bloquejar-ne un i que no mori. Després em passarien 4 i 4, 8. I me la jugo a l'últim torn. 4 i 4, 8. I 6, 14. Vale, em quedaria 4. Em quedaria a 4. No faig un bloquer, sí. Com que? Hosti, ho he calculat total. Hosti, com ho he calculat? Ostres! Són 8, no, són 6 i 6, 12. I 6 i 6. Havia de fer un altre bloc. Vale, havia de fer un altre bloc que no he fet. Bueno, vull dir, m'ha passat per sobre, no m'ha sortit el quart manar, ai, el sisè manar. M'he sortit el sisè manar, encara hagués pogut fer alguna cosa, potser m'hauria d'haver guardat l'OZ un torn més. Bueno, anem pel següent. De moment, anem 2-1. 2 victòries, una derrota. No he calculat bé, hosti, aquestes matemàtiques a vegades. Hauria de portar una llibreta aquí i apuntar ben bé què és el que és cada cosa. Vale, no tenim verd. Mala notícia. Tenim 3 criatures verdes, ara sí que vaig a Mulligan per primer cop. Vale, aquí sí que tenim verd. Ai, perdoneu.
Hauria de ressentir d'una cosa. Jo crec que la Cami Flare, perquè els altres és un bon començament si jugo. Començo amb en Kumano. Kumano, Elvis, Kodama és bon començament. Bàsicament aquest et dona manar. L'Elvis entrarà amb un comptador +1/+1 i en Kodama ja entrarà a tope amb l'Elvis i l'Elvis i un Kodama ara en joc. Vale, excel·lent. Ara hem de jugar a l'Elvis. Inclús a la següent jugada podria jugar en Kumano i després ja juguem en Kodama. Kumano, Kodama, quins noms, més japonesos tots. M'agradaria matar aquell llop. No em cau gaire bé. Doncs sí, fem-ho així. El verd ja el tinc, per tant anem a vermell. Sempre va bé per reconfigurar. Primer anirem a picar. Aviam si ens bloca. No, vale, va 15. Li fem una a la cara. Baixem les espasetes. I ara a la següent ja tirem tot el foc a la brasa. Vinga, posarà un comptador. Molt bé. I segurament en tindrà aquell de fa X punts de mal. Vinga. Va, ho estem esperant tots. Però quina? L'Elvis? Sí? Vale, l'Elvis. Jo no entenc per què no ho ha fet abans d'atacar això. Bé, el picarem de 4 i això és una 4-4 ara el nostre. I té trampa, per tant. Després el que podem fer és equipar-hi l'espasa amb un Kodama i que sigui 1-2-2 amb danyar 2 veces i atacar. Vale, la serpeta. Vale, en té una altra. Si guarda un manar. O vol baixar manar, vale, agregar i baixar alguna més. Cosa que també és bona estratègia. Amb 3 em baixarà el troll. No. Vale, 1-4-3. Vale, anirà a picar. No, no bloquejarem, òbviament. Uf, no ha vingut manar. Vale, ara podem equipar les espases i atacar. O baixar l'Elvis. Jo crec que és més bona estratègia seguir atacant. I si entren els dos, un dels dos entra, segur. I buscarem terra. I entra girada. Si ara s'ho deixés entrar, em passaria un 8. Ha de decidir quin dels dos bloqueja. Jo crec que bloquejarà amb el prim mal el Kodama, que molesta bastant. Que no sàpies que tenim els partners a la mà, que li donen prisa a qualsevol cosa i posa 2 comptadors. Vale, el bloc fàcil. Busco terra, o estilo bosc en buscaré 2. Molt bé. 3. Kodama és una bèstia. Buscaré 3 i en buscaré un altre. Clar, ara tenim molt manar. Podríem baixar l'Elvis i l'Helena i atacar. Ja està 5. És el bo d'en Kodama, veus? Que que ens buidem a la biblioteca. 2. Que hem robat 3 manars extres. Vale? Me'l anirà a petar. Intentarà pecar de 7 o simplement es quedarà bloquejant per la següent atac. Va atacar. Està molt boig el tio, A no ser que tingui ara una defensa, cosa que crec que tindrà, perquè si no està fos. O està rajant que no tingui res, però és que ja amb 100 manars, vull dir... Vale.
Excel·lent. Vale, en surt un altre manar. Baixarem Elvis. Baixarem aquest. Generem descomptadors on? Sí, només que li posi les espasetes i ja està, Les espasetes. I de 6. GG. GG, ben jugat. Molt bé. De moment, de les 4 partides, 3 victòries, una derrota. Va, anem per la 5a. I aviam si podem donar-li el 4-1 amb aquest deck i confirmar, doncs, que és agressiu i que... Bueno, que és agressiu i crec que ja podem confirmar. I que funciona, també. De moment, a copes... Aviam si podem pujar de tier. Vull dir, abans sempre deia, hòsties, el meu objectiu és arribar a mític. Ho segueix sent, Però més chill, vull dir, ja no és una cosa que m'hagi d'ofuscar, allò de buscar el metadeck i tal, vull dir. També ara busco passar-m'ho bé, de jugar decks divertits. De fet, estic jugant molt històric ara, no sé per què, vull dir. També hi ha combinacions divertides, que si em passa pel cap em penjaré algun també de decks que tinc muntats. Vale, de moment 3 manars, multicolor vermell-verd, això és el que... Vull dir, és el bàsic d'aquest deck, 3 manars. Dominant amb 24 és el que et surt. Turn 1, turn 2, turn 3, turn 4. Vinga! Bueno, això sempre i quan comencem nosaltres, a més. Vale, se'm va mulligant de 4, 5. No sé si està un benet del cap. I se'n va. Bueno, aquesta partida farem veure que n'ha comptat. I ens en anem per la següent. Perquè ja, vull dir, quan associen d'aquesta manera que no se'n vol anar 5 i no se'n vol anar 4, no és el meu problema, però... Vinga, anem per la següent. Vull dir, farem veure que n'ha comptat perquè ja no hem jugat. Va, perdoneu, estic una mica refredat. Però de fet, vull dir, també fa pena, vull dir, quan a mi també m'ha passat alguna vegada, excepte jugar 4, però et rebenta l'oponent, òbviament. Aquestes copes és difícil. Vale. 4 coses vermelles, només tenim un mana vermell. Problema. Cosa que podríem fer, turn 1, turn 2, turn 3. I el turn 3 atacaríem 2-2, 2-2, 1-1. O inclús, turn 1, turn 2, turn 3. S'acaba el turn 2. És bastant dèbil aquest inici que tinc, però bueno. Perquè, clar, vale, fas un punt de mal. Després turn 2 ataques amb això. Però no té ni prisa. Després 1, 2, 4. I a ell no interessa que tingui el comptador. Potser al turn 2 li posaríem el conillet. I ja, després, al turn 3, si ens ve una muntanya, baixem un altre deck. Turn 3 atacaríem 1, 2, 2. I el conillet 2, 2 picaríem de 4. I després... Clar, amb això, turn 2. Només comença ell primer. Tinc els meus dubtes, vale. Veig que s'està demorant ell, Està pensant en què foto ara. No sé si quedar-me-la, perquè... Juguem això, fem un punt de mal. Turn 2, baixaríem el conillet. Amb un comptador. Per tant, atacaríem 1, 2, 2 amb prisa. Se'n va 18. I el punt de mal, 17. Sí, en cas que no tingui bloquers, turns baixos. Turn 3, amb aquesta mà, Ja baixaríem Kumano i intentàvem baixar aquest amb un comptador per aprofitar el comptador. Hem d'intentar fer el màxim de punts possibles. Si baixem això turn 1, això turn 2, només n'hauríem fet un al turn 2 i aquest. En canvi, el turn 2 en fem 2. Però bueno, després tindríem un 2-4 en joc. El podria atacar al següent torn. Però bueno, vale. Tot depèn de què ens surti.
que ens comencem amb comano ara, segur, perquè en Rabbit no ens el sacrificarem per una merdeta Shambling Gust. Sembla un North of Control. Ara hem de deixar criatura. Deixarem el 2-4 ara sí, perquè té més resistència i no ens el petarà. Vale, sí, és un North of Control. I amb què prendrà? Vale. Un robacartes. I ara el que seria interessant és fer així, posar un comptador aquí, l'Elvis aixeta i ataquem amb un 4-4-3-3. I se'n va al cementiri. Estem esperant un removal 6 ara, vull dir, tampoc ens podem motivar molt. Va guanyar, va buscar la terra. Però podríem anar per totes i busquem moltes terres. Després ja tenim 2 criatures a la mà. Ens acabem de buidar el deck. Li donem prisa. 6-6, 3-3, 4-4. És un atac de puta mare. El deixem a 4. I ara amb els 2 comptadors que tenim i les terres que ens busquem, jo crec que no hauria d'haver sobres. Buscarem 3 muntanyes. Va, el removal massiu. Estem esperant, si no és Stasco. El bosc no té res que tornar-se. 2-2. Ah, no. Baixem això. Entrem un comptador. Deixem l'Elvis. I posem comptador. I GG. De 6. Mare de Déu! Quin deck més agressiu. Va, jo crec que amb aquesta partida última que hem fet queda totalment demostrat, doncs, que és un deck molt, molt potencial i que va amb el ganivet des del torn 9. Vull dir, és un dels grups més agressius, doncs, que he jugat mai. Vull dir, aquest deck no és originari meu, vull dir, a mi em va agradar la idea, doncs, quan em vaig jugar algú que em jugava això. I a base d'això vaig dir, hòstia, això dels comptadors, doncs, té un potencial i, vull dir, és copiat, però també m'he posat les meves coses, vull dir, no tot és copiat. Però em va agradar molt l'idea aquesta de comptador prisa, això de quan ataqui posar-te a terra, i sobretot em va agradar molt l'Elvis, vull dir, trobo brutal que ara mateix, mira, l'Elvis, una 4-4 de 2 manàs, vull dir. Vale, amb això deixem el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt, i amb la recompensa, vale, un cavaller, i amb això ho deixarem. Espero veure's aviat. Adeu.